Quan anàvem a l'escola apreníem moltes coses, apreníem moltes coses, apreníem de la història i també dels drets dels homes, i també dels drets dels homes. Los mestres mos ensenyaven que les persones són lliures, que les persones són lliures, que tenim dret al treball. Hi ha una casa per a viure, hi ha una casa per a viure. Una casa per a viure no és viure per a una casa. Una casa per a viure és allò que vam aprendre, lo que tothom ha de tindre. És allò que vam aprendre, lo que tothom ha de tindre. No és qüestió d'hipotecar tota la nostra existència, tota la nostra existència, ni deixar-nos enredar, ni abusar de la paciència, ni abusar de la paciència. Per a tindre un pla